Mireia, Albert, Sílvia, Joan, Raquel, Sara, benvinguts! Benvinguts! Bon dia, estem a la ràdio Andi, en aquest femeixat programa. està amb nosaltres el regidor de l'Ajuntament de la nostra ciutat, el Gabriel Fernández. benvinguts als matins d'Andy. el Gabriel Fernández és regidor d'Acció Social i regidor del districte 3. Ha sigut candidat de les eleccions... Ha sigut cap de campanya de les eleccions municipals al 2015 i candidat de les eleccions del Parlament Europeu de 2014 per Esquerra Republicana. També és gerent de l'associació Stop Sida. Hola, Hola. Gabriel. Et volíem fer unes preguntes. Encantat. En què consisteix ser regidor? Ostres! Bueno, fer de regidor és una oportunitat molt bonica que et donen els veïns i veïnes de la ciutat que confien en tu perquè puguis desenvolupar una tasca de servei per intentar millorar una mica la vida de les persones. Pues molt bé. Molt bé. Sí? T'agrada ser regidor? M'agrada molt. És molt bonic tenir aquesta oportunitat i sobretot en l'àrea que porto, que és l'acció social, on les accions que fem impacten directament en les persones i això és bo. I cada cosa que fem i que millora la vida de les persones per mi és una font d'alegria molt És gran. molt important. És molt important, sí. Sí. Jo crec que és l'àrea més important de totes. Sí. Què és el que més t'agrada de la teva feina? Ah, no digueu res. M'agrada quan me conviden los de Andy al programa de ràdio, això m'agrada molt. No, m'agrada, en general m'agrada sobretot el contacte amb els diferents col·lectius de persones que fem quan fem de regidor, no? Descobrir coses. Jo, per exemple, lo deia ara fa pocs temps, al desembre, quan vam celebrar el Dia Internacional de la Discapacitat. Jo he tingut l'oportunitat de descobrir amb el col·lectiu una cosa que és molt important que teniu i que jo trobo a faltar de molta gent en aquesta societat, que és la vostra capacitat d'expressar emocions lliurement. I això, per a molts de nosaltres, és un aprenentatge, perquè la societat moltes vegades fa que tu te cortes, que no diguis les coses com les penses, que no penses lliurement. I, per exemple, amb vosaltres, amb els joves d'Andy, he après molt en aquests 3 anys això, no? La capacitat de dir les coses tal com les sentiu. Sí. I aquesta capacitat, si us plau, no la perdeu mai. Gràcies. Gràcies. Tots som lliures. Sí. Certament. Ningú ens té que riure de nosaltres perquè tenim alguna capacitat. De fet- Perquè quan vas al carrer, mira, aquesta noia té síndrome de Down i tot allò. No, això no, perquè... Som persones igual i tenim els mateixos drets. Correcte. Sí. I totes les persones tenim algun tipus de discapacitat. Tots. No tots som capaços per fer tot. No. I l'important en les persones és això, fer aflorar les capacitats que tots tenim i això, i la vostra, jo la que més em porto ara quan acabi el mandat, perquè queden 3 mesos per acabar el mandat, i si la gent no ens vota, no tornaré a ser de regidor, si no voten sí. El que m'emporto d'aquesta experiència, sobretot amb vosaltres, és això. Admiro molt la vostra capacitat de dir les coses tal qual les sentiu i des del cor. I això és molt, molt important perquè és el que nos fa persones. Quants anys portes treballant a l'Ajuntament de Sabadell? A l'Ajuntament de Sabadell, 3 anys i 8 mesos, aproximadament. Mare meva. Mare meva. Des del 2015 que vam ser electes al maig del 2015 i jo entro com a regidor el 2 de juliol del 2015. Bueno, està bé això. Què feu l'associació Stop Sida? Abans de fer de regidor, jo estava de gerent de l'associació Stop Sida i és una associació que treballa en la lluita contra l'UVIH-Sida, la malaltia,
y contra todo tipo de malaltia de transmisión sexual. En el colectivo de personas LGTB, o sea, gays, lesbianes, bisexuals, transexuals... Amb aquest col·lectiu, que és un col·lectiu de risc, i llavors fa un treball de prevenció i de salut. I explicaves què explicaves allà? Allà? Què explicaves? Bueno, en realitat els meus companys explicaven sobretot eines per poder cuidar la salut i per tenir, per exemple, relacions sexuals sense risc. I jo, en realitat, com era el gerent, me ocupava d'altra tasca que és important, que era la d'aconseguir els diners perquè tot això passés. I de representar a l'entitat en diferents fòrums i àmbits, no? Perquè la gent pugui conèixer l'activitat que feien els voluntaris de l'entitat. Com col·labores amb Andy? Amb Andy? Bueno, la primera col·laboració és el poder treballar mancomunadament, junts, per defensar els drets de les persones que formen part del col·lectiu de treball Andy, no? Jo crec que aquí la primera gran col·laboració. Després, a disposició sempre, cada vegada que me l'heu demanat, sempre intento ser en les vostres activitats i donar suport. I jo crec que la principal col·laboració que ha de fer l'administració pública és aquesta, estar al costat i ser conscients que hi ha una part de la feina que la fa l'administració pública, però hi ha otra part de la feina que només la poden fer les entitats del tercer sector, com pot ser el cas d'Andy, no? I que hem d'estar a la una i treballar junts per defensar drets i per, en definitiva, tenir una ciutat on tothom pugui viure amb felicitat, perquè al final, el temps que passem per aquesta vida és limitat. I l'important que en aquest temps tinguem el màxim de felicitat possible. Aquesta vida no hem vingut ni a ser treballadors, ni a ser productius, ni a generar riquesa. Hem vingut a ser feliços el temps que nos toqui estar aquí. Per lo qual hem d'intentar fer això. Sí. Què és el que t'agrada més de Sabadell? De Sabadell? Mira, jo segurament, com sabeu, soc un català una mica raro perquè he nascut a Montevideo, Uruguai. Fa 15 anys que visc aquí a la ciutat. I la veritat que la vaig escollir i me va agradar molt perquè era una ciutat que té tots els serveis, té molts serveis, però té un número de persones que jo denomino humà. A mi m'agobiaria molt viure en una gran ciutat com Barcelona. M'agobia molt això. Ara, un número de persones com aquest, de 200.000, on encara coneixes el veí i pots parlar amb la gent, això és el que jo denomino una ciutat molt humana i això és el que m'agrada de Sabadell. M'agrada molt que són molts, perquè són 211.000 persones, són molts, però encara no són tants com per a no saber què està passant amb l'un i l'altre, no? Jo aquí, per exemple, amb tu, nos veiem cada matí, és veí meu, nos saludem, amb tu nos veiem també en el bar, o sigui, se donen unes relacions entre les persones que està bé i que és bonic la ciutat. Gràcies, Biel, per haver vingut a Ràdio Andy. De res, encantat. Esperem que sigueu fent moltes coses per a la nostra ciutat. Fins el pròxim programa. Adéu!